El Porreig de futbol, campió de Lliga. El camp d'esports va ser una festa diumenge a la tarda després d'una còmoda victòria per 4-0 contra l'Artés. Quatre gols de Santa, Hatim, Divins i Arnau li van valer per assegurar la primera posició i pujar de categoria, de manera que ja es pot dir que el Porreig és un equip de segona catalana. Els locals van ser molt superiors i això que al davant tenien un dels millors equips de la categoria, però la fita era històrica i no podien fallar. Quan l'àrbitre va xiular al final, el camp va esclatar i els aficionats van saltar al camp entre petards i bengales. El cap de setmana anterior s'havia patit una mica al camp del Navàs, el seu màxim competidor, ja que amb un empat en tenia prou per proclamar-se campió matemàticament, però la celebració va haver d'esperar-se per culpa d'un gol del Navàs a l'últim minut del partit. Aquest diumenge, doncs, si el Navàs guanyava i el Porreig perdia, hauria estat el Navàs el campió, però els jugadors van estar molt concentrats i l'afició va estar al costat del seu equip animant en tot moment. Hi havia molta expectació i quan el marcador ja permetia estar tranquil, el gust de la victòria es palpava en l'ambient. Finalment, el primer equip ha fet bo l'himne del Porreig que amb la veu del David Saiz canta «El Porreig és campió». El Porreig és campió. El Porreig no perdrà. És campió, el Porreig no perdrà. El Porreig és campió. Porreig! Tenim un porter que està molt ben parat.